En un entorn cada vegada més complex, cal adaptar el model d'atenció sanitària a les necessitats de les persones i dels professionals. I, per fer-ho, és necessari promoure el lideratge dels metges, donant-los eines per aconseguir una nova manera d'organitzar-se, de fer i d'atendre les persones. Amb aquest objectiu, l'Institut de Formació Mèdica i Lideratge ha impulsat un programa formatiu de postgrau centrat en el lideratge mèdic. L'objectiu és crear una pedrera de professionals amb capacitats i habilitats per liderar els canvis que necessita el sistema sanitari català. S'ha posat en evidència la necessitat que el sistema sanitari necessita una transformació profunda. No només necessita recursos materials i econòmics, sinó que necessita organitzar-se d'una manera diferent. Des de l'atenció primària a l'atenció intermèdia, l'atenció hospitalària, la salut mental. En definitiva, donar resposta a les necessitats d'una població que també és diferent. La prioritat és aconseguir que el gruix de la professió i una part important de la professió sigui capaç de liderar aquests canvis. El postgrau de lideratge conté un seguit de dinàmiques formatives o de processos de formació i desenvolupament personal que pretenen donar-li als alumnes una visió de conjunt del sistema sanitari, una visió estratègica a curt plaç i un conjunt de capacitats o habilitats de lideratge per poder desenvolupar aquests processos de direcció i de lideratge en el sistema sanitari. Al llarg de tot el curs, els alumnes han treballat, debatut i reflexionat al voltant de diversos eixos temàtics. El professionalisme mèdic, la flexibilitat i l'adaptació al canvi, els reptes del futur i el compromís del professional dins de la consulta, aportant valor a la relació amb els seus pacients i també fora, com a referent social. El malalt ha d'estar informat i ha de participar en la presa de decisions. Per poder participar en aquesta presa de decisions ha d'haver-hi una relació empàtica amb ell, és a dir, que el malalt se senti comprès, que ell entengui que nosaltres entenem que ell té un problema, que està patint i que nosaltres estem allà per donar-li tot el suport possible. És important cada vegada més estar en contacte amb les persones i les comunitats que atenem. I això vol dir sortir de la consulta. El lideratge del metge amb tot l'àmbit ample de salut es farà fora i això implica que hem de poder trencar les parets. El programa de lideratge de l'IFMIL consta de classes teòriques i pràctiques basades en l'experiència de referents mèdics del nostre sistema sanitari, classes motivacionals, tallers competencials, un pla de desenvolupament personal individualitzat per a cada alumne i la realització d'un projecte aplicat com a treball de fi de postgrau. Passarem de la teoria, que hem estudiat a llibres, a la pràctica des de l'experiència d'ara mateix els nostres referents en el món de la gestió clínica. A la vegada hi ha una barreja entre la sapiència dels que més anys porten amb el talent jove que té ganes de dedicar-se a gestionar el sistema sanitari del nostre país. És un molt bon lloc perquè, a més, generem un debat entre nosaltres, donant-li voltes a com hem de fer aquesta necessària transformació. M'ha agradat molt la xarxa que hem construït entre tots els alumnes. Penso que tots, des dels nostres llocs de treball i organitzacions, el que volem és treballar per una sanitat pública millor pels nostres pacients i també pels nostres professionals. I després és molt interessant el fet de culminar el postgrau amb un projecte aplicat, perquè això ens ha donat l'oportunitat de seure, pensar i veure què podem fer per millorar les nostres organitzacions des del nostre dia a dia. En aquest procés de lideratge transformador, un dels elements destacats del programa formatiu ha estat el pla de desenvolupament personal. Durant 3 sessions i de la mà d'un coach personal, els alumnes han fet un camí d'aprenentatge personal i d'autoconeixement. El fet de conèixer-nos la nostra part més personal, no tan professional, ens ajuda a ser bons líders. El fet de poder veure els nostres punts febles o les nostres coses a destacar ens porta a treballar millor amb nosaltres mateixos com a persona i això traslladar-ho al lloc de feina i inclús amb el treball de l'equip, que és a qui liderem en aquest moment. I la veritat és que ha sigut molt gratificant personalment. Ens hem trobat participants molt compromesos en el lideratge de la sanitat, molt compromesos en el seu propi creixement i realment entregats d'una manera totalment oberta, amb una vulnerabilitat màxima, a rebre feedback i a
liderar el seu propi creixement des de la humilitat i la pròpia confiança. Volem que formis part de la transformació del sistema sanitari. Amb visió estratègica, compromís amb les organitzacions i les persones i potenciant la creativitat, la innovació i el treball en equip. Fem-ho plegats.